Bé, bon dia. Estem amb l'Aleix Font Marimon, a la colònia Güell, a Santa Coloma de Cervelló. És el gran de 5 germans, que són els fills d'un senyor que es deia Gregori Font Cativiela, que va ser comte-partícep de l'Avui. Com és que el seu pare va ser comte-partícep de l'Avui? Ho recordeu o sabeu per què? Perquè era catalanista, perquè estava relacionat amb activistes i perquè li van proposar, i tot i que a casa eren pobres, va fer el possible i va, no sé si recordo si costaven 1.000 pessetes llavors. Sí, mínim 1.000 pessetes. Sí, doncs potser va fer aquest tipus de subscripció. I activistes a través de quin entorn? És a dir... Entorn catalanista, d'estat català, hi havia un partit llavors que es deia Front Nacional de Catalunya, i amics. N'hi havia un que feia cinema que es deia Serra Estruc i d'altres. I llavors li van proposar, sí, que és el diari català, aquí tinc alguna cosa, quan hi havia la propaganda que rebíem a casa, i va ser-ho. I va ser-ho, jo crec que tota la seva vida. Ell en aquella època militava a l'Estat català o al Front Nacional? No, el Front Nacional sempre, sí, fins que es va morir. El que passa és que el Front Nacional es va dissoldre quan va venir la democràcia, que diuen, i llavors un grup se'n va anar cap a Esquerra Republicana i un grup se'n va anar cap a Convergència, i el pare va ser dels que va anar a Convergència. I va arribar a militar a Convergència? Sí, tenia carnet. O sigui, per tant, hi va militar a Estat Català, a Front Nacional i a Convergència en última instància, no? I recordeu de llegir el diari o de veure el pare llegint el diari molts anys? Sí, molts anys. Ens el portaven a casa, el diari. Fins que va morir o...? Fins que va morir, sí. Ens el portaven a casa, que no era aquesta casa, Era una altra casa que vivien ells, aquesta és la casa on vivia la dona, el Sospedra. A la colònia Güell vivia el pare. Sempre va néixer aquí i va morir aquí. Bueno, perdó, va néixer a Eje de los Caballeros. El que passa que si va estar a Eje de los Caballeros, no sé si no va arribar a mig any. I llavors va venir de petit aquí? Sí. A la colònia? Sí. I llavors ja va estar tota la vida? Tota la vida aquí, excepte quan va estar a l'exili, quan la guerra, quan... en fi. I per què es fa subscriptor de l'Avui, a part de perquè li demanessin els companys de militància? Per ell l'Avui què representava en aquell moment d'inici de la democràcia o finals del franquisme? Sí, era una eina de país. El que passa que el pare no era gran polític, el pare li deien hauries de fer-ho i ho feia. Era un home d'acció més que no pas... Sí, era un home d'acció sempre. Si hi ha temps t'explicaré una mica la història del pare, veuràs que ell va estar sempre amb aquest grup per fidelitat, perquè s'havia de fer. Sí. I del diari hi havia alguna cosa que li agradava especialment o feia... És a dir, tenia algun vincle especial amb alguna firma o hi havia algun tipus d'informació, d'articles que li interessaven especialment? No t'ho sabria dir, però l'esport segur. L'esport? Sí. Perquè hi havia sigut esportista, atleta? Hi havia sigut atleta, sí. Aquí a la colònia Güell? A la colònia Güell, i havia sigut entrenador després de la guerra. Ho va haver de deixar perquè obligaven els entrenadors a que tinguessin el carnet de falangista i no va voler, va deixar de fer d'entrenador. Perquè ell va estudiar... Va poder estudiar català? Va arribar a estudiar català? Ell va estudiar a la colònia Güell. Abans de la guerra? Sí, no? Deuria estudiar en català? Els últims anys segur que sí, però al començament jo crec que quan la dictadura no els hi van ensenyar en català. No, clar. Sí, escrivia el català, l'escrivia bé, jo no li reconec cap falta. En devia fer, perquè jo tampoc l'escric massa bé. Però bueno, era la manera normal d'escriure. Quan jo feia el servei militar i els germans, ell els escrivia les cartes sempre esclar en català. Clar. I llavors, el pare de professió, què era? Mecànic. I treballava a la colònia Güell? Treballava a la colònia Güell. I ho va fer tota la vida? Tota la vida. I va ser mecànic d'aquells d'abans que eren d'ofici, vol dir que et feien des d'un clau per clavar el que sigui, fins a una rosca per tal, fins a la rosca interior, i s'espatllava un teler i l'arreglaven tot. No compraven peces, les feien ells. Després va quedar molt parat quan veia que en altres llocs els mecànics l'únic que feia era canviar peces. La peça ja li portaven i l'havien de cargolar. I va dir, això és un mecànic. I amb la gravanda que cobraven el doble i el triple que ells aquí.
Però bueno, el temps han canviat i ara va així. Sí, sí, sí. I llavors el seu pare té una història especial, no? Que és que és un militant... Sí. Què podríem dir, catalanista o independentista? Independentista. I d'esquerres, de dretes, o en aquella època això no es preguntava? No, era independentista. I punto. I punto. Si li haguessin dit has de ser... Jo crec que una miqueta de tírria als soviètics els hi tenia. Però no per raons ideològiques, sinó perquè eren uns criminals de guerra. Que no venien aquí quan la guerra ho cremaven tot, feien molt bé tot. Més els anarquistes que els comunistes, però vull dir, també eren del mateix costat. Però sí, ell era a Catalunya, si li haguessin dit, escolta'm, ara hem d'anar amb l'estrella vermella, se l'hagués posat, ara hem d'anar amb l'estrella blanca, se l'hagués posat. I això d'on li venia? Perquè ell va néixer a Saragossa, per tant... Sí, la seva mare era aragonesa, va néixer a Ejea de los Caballeros, la seva mare. De petita va venir també cap aquí perquè, com que hi havia misèria a aquell país, la van donar, diguéssim, a unes monges que van venir... unes quantes, no totes, evidentment, van venir al Sagrat Cor de Barcelona a cuidar l'hospital. I la meva àvia, petita, anava allà d'ajudant, no era infermera, però anava d'ajudant. I allà es va conèixer amb l'avi, que va anar a la guerra de Cuba, i va venir moltes malalties, i es van conèixer, es van casar, i com que aquell hospital depenia una mica del sogre del Güell, el marquès de Comillas, em sembla que es deia, i els van, com que s'havien conegut allà a l'hospital i s'havien enamorat allà i es van casar allà, els hi van regalar una casa, de lloguer, d'aquí a la colònia. I llavors es van traslladar aquí a la colònia on van néixer els 4 fills que eren. El meu pare era el penúltim, la petita era una noia. Ell, clar, tota la formació va ser catalana, amb amics catalans, amb la colla eren catalans. Els seus germans eren catalans perquè els seus germans van néixer aquí, però la seva mare volia un fill aragonès i el van a tenir allà. O sigui, va néixer allà, però quasi, sí que se'n recorda perquè hi ha anat diverses vegades. Però vull dir que tota la seva vida era aquí. La colla, aquí a la colònia hi havia 2 grans grups. Uns eren els anarquistes, CNT es deien aquí, no eren els de la FAI, diguéssim, eren CNT, i els altres eren els catalanistes. I el pare, la colla del pare van anar, una foto que tens per aquí, tots amb els catalanistes. Les CNT eren més grans. I això què era? Estat català? No, era una escissió de l'estat català que es deia Nosaltres Sols. Nosaltres Sols? Sí, Nosaltres Sols era un grup que va fer. A l'estat català hi havia 2 grans dirigents. Un d'ells era en Macià i l'altre era en Daniel Cardona. Sí. I en Daniel Cardona va fundar Estat Català. I el grup de la colònia es va fer d'Estat Català, de Sant Just d'Esvern, sí. I d'aquí li ve. I després hi va haver una escissió? No, la decisió va ser d'Estat Català. D'Estat Català es van separar Estat Català es van separar i el grup del Cardona es deia Nosaltres Sols. I ells, els de la colònia, es van afiliar a Nosaltres Sols. No van passar per Estat Català. O sigui, ell no va arribar a militar a Estat Català? No. O sigui, ell va anar amb en Cardona quan ja era Nosaltres Sols? Sí. I com es definiria aquest partit o aquesta organització? Com es definia ideològicament? En aquella època com es deia? Nosaltres sols vol dir nosaltres sols. Independents, sí. Independència. Catalunya i Catalunya. I ens ho hem de fer tots sols perquè ningú ens ajudarà. I llavors anaven això. Perquè en aquella època es diferenciaven d'Estat Català i d'Esquerra Republicana, no? Sí, bueno, però no hi havia baralles, Es diferenciaven per qüestions que jo no sabria concretar exactament. Jo crec que el Macià era més, com ho diríem, s'acomodava per fer la independència, ja la farem, però primer negociem, pactem, no sé què, i els altres ho havien trencat tot per arribar-hi. I era un grup que acceptava la lluita armada, Nosaltres Sols? Sí, i tant. Sí, fins al punt de que quan va començar la guerra ja tenien dipòsits d'armes aquí amagats aquí a la Torre Salvana, un castell que hi ha aquí dalt, per parar els grups anarquistes que venien, anarquistes, no espanyolistes, anarquistes, que venien a cremar l'església i que venien a fer destrosses. I aquí el principal perill que tenien era un que es deia Marín, de Molins de Rei, el jefe de la FAI. De la FAI. Sí. I ells, doncs això, sí, la lluita armada era una eina més per aconseguir la independència. Més, deien, sense lluita armada no hi haurà independència. I ell què va fer? És a dir,
Quin rol jugava dins de Nosaltres Sols, el teu pare? Paó. Paó. Era l'home d'acció. Si s'havia de fer alguna cosa una mica important, cridaven el pare. Sí? Sí. Era el peó per excel·lència o era un peó més? Quan va acabar la guerra, era el paó per excel·lència. Per què? Perquè era llançat, perquè no tenia por, perquè era simpàtic. Jo tinc un germà que és com ell. Sí, va... T'explicaré una anècdota, però em sap greu. Se'n van anar a la meva filla a fer un canvi de nom d'una moto que el germà li va vendre amb ell. I diu, hem de fer el canvi de nom. Se'n van anar allà a la campana, una cua, i espereu aquí, anaven la dona i la filla i ell. I se'm va dir, escolta'm, com se diu el jefe del departament? Que no me'n recordo, i som amics, però ara se m'han anat. Sí, no sé, per dir alguna cosa, el Garcia. Va anar cap a la cua. Escolta, avisa el Garcia, digue-li que hi ha el Robert, que el vull veure. I és que allò va sortir, i quan va sortir, hombre, Garcia, què tal, quant de temps? Hòstia, ara feia dies que no es feia, no sé de què anava. I quan van haver parlat, que si la dona com està, si no sé què, que ell anava seguint les coses, deia, no sé què li estic dient. Li va dir, bueno, mira, porto la nena perquè li facis el canvi de nom. Va, passeu, els va fer passar cap dins, van fer el canvi de nom, se'n van anar. Doncs el pare feia coses així. I no el coneixia de res? De res. Doncs el pare feia... Tu el recordes així, el pare? De gran, una vegada vaig veure un fet que sí que vaig dir, així és la cosa, perquè altres m'ho havien explicat, els amics del pare. Una vegada de petits ens van ensenyar els camins per on passava per la muntanya. I estàvem al càmping al Garbet, allà a Colera, i va dir, va, que anirem, i nosaltres érem molt petits. Bueno, ja en teníem les coses, però vull dir que no érem adults. I vam anar, sabíem lo dolenta que era la Guàrdia Civil, sabíem que per menys de res es podia un tiro al cap, i vam anar cap allà als camins aquells. I quan arribem a un lloc i al trencall del camí hi havia una font, hi havia el control de la Guàrdia Civil, i el meu germà i jo espantats. Anàveu amb el pare? Amb el pare, sí. I el pare diu, no passa res, no. I se'n va arribar cap allà, és un poble que es diu Molinàs, està com enronat, però són 4 cases, i d'allà se separen uns camins i el camí que havíem d'agafar passava per aquesta font. I el pare se'n va anar directament allà, home, què tal, com estàvem, no sé què, es va posar a parlar amb els guàrdies civils, diu, jo soc d'aquí, de casa del Trencassó, que és allà a la cantonada, i ara feia temps que no venia, i li venia a ensenyar als nens el camí aquest d'aquí dalt, que hem d'anar al Mas Tarragona, i els guàrdies civils, sí, pues mira, es que si vas por aquí está todo hecho una mierda, ven por aquí, ves, aquí se pasa bien. I el van confinar i vam passar cap allà, dic, veus, les coses les fan així, no has d'anar amb por, has d'anar amb la major normalitat. Amb convicció, no? Sí. Això de quin any estem parlant, aquesta anècdota? Jo devia tenir 17 anys, a veure, o sigui, era el 51... La dictadura, no? Sí, la dictadura, sí. Quan va entrar aquí, que va ser el primer que va entrar, ja va utilitzar aquesta tècnica de la normalitat, l'home invisible, en deia ell. I gràcies a això es va arribar a Barcelona i cap problema. Llavors, en quines accions va estar implicat o va protagonitzar, si és que es pot explicar? Sí, ell el que feia era xarxa. Quan va acabar la guerra, tothom es va retirar. O sigui, el pare no va anar a la guerra. És a dir, sí que va anar a la guerra, però... Per què? Perquè era massa jove o...? No. Abans de la guerra havia de fer el servei militar, però va sortir exempt de cupo. Sí. I no va fer el servei militar. Quan va començar la guerra va anar voluntaris amb tota la colla a Mallorca. Hi va haver una expedició que es deia la del capità Bayo. Es van apuntar amb aquest capità Bayo, un vaixell ple de soldats catalans, cap a salvar Mallorca. Els espanyols els van boicotejar, no els hi van enviar armes i van entrar, es van quedar allà no sé quan, una setmana o un mes, i la retirada van haver de marxar. Quan va tornar... I anava a defensar la república. Sí, a defensar la república, sí, contra els feixistes. Nosaltres som antifeixistes, encara que ens diguin feixistes no ho som antifeixistes. Doncs ell, el Jaume Martínez, els va dir si ens apuntem a voluntaris d'anar a la guerra, ens posaran allà a primera fila, haurem de fer totes les animalades que ens diguin i no tindrem cap cosa, no tindrem cap autoritat. Apuntem-nos tots a l'escola de guerra. I es van apuntar a l'escola de guerra, tots, per disciplina. El meu pare per estudiar no servia, i no havia servit mai. A la colònia sempre era l'últim de la classe d'estudiar. I
i anava a disgust, no en tenia ganes, bueno, un desastre. Tots van sortir tinents, capitans, i se'n van anar cap a la... Bueno, quasi tots tinents, el grau de capità els hi van donar allà a la guerra, a l'Ebre. I el pare, passejant per Barcelona, segons va explicar ell, els tramvies anaven carregats, que no s'hi podia entrar. I va pujar una senyora gran i un mosso de salt d'aquells que hi havia llavors li va donar una empenta i la dona, pobra dona, aquella va caure. El meu pare va agafar aquell policia, li va fotre un cop de puny i el va tirar de panxa a terra i el van detenir. I llavors es va passar a la presó bastant de temps, en plena guerra. A Barcelona? A Barcelona. Els seus amics eren els nazis, els fatxes d'aquell temps, estaven empresonats amb el meu pare. Bueno, quan va sortir de la presó, tots els seus companys de l'escola de guerra els havien mobilitzat i estaven al Segre i a la banda de l'Ebre. I el pare no. I li van dir, què saps fer tu? Va dir, telegrafia. No en sabia. Però em van ensenyar. I el van enviar a Vilanova, a espiar que no vinguessin vaixells o avions. Avisaven que venen avions a bombardejar Barcelona. I es va estar allà, doncs mira, fent pràctiques. Bueno, em va prendre. I quan van creure que ja no calia que estiguessin allà, llavors el van traslladar al port de la Selva. O sigui que ell es va passar 3 anys de vacances a la costa. Ara fem de càmping, ho feia llavors fent el servei militar. Però quan van saber que la guerra estava perduda perquè s'havia ensorrat el front de l'Ebre, llavors tothom fugia. Va ser una gran caravana de gent que marxava i el pare què va fer? També va abandonar amb aquells telegrafistes que no servien per res i se'n va anar a la carretera a esperar que passés aquest. I es va estar esperant i cada vegada que passava un camió d'artilleria deien, escolta, el Jaume Martínez, no, aquí no és. Va arribar un moment que li deien, sí, ve al darrere. Va ser dels últims que van fugir. Perquè era de nosaltres sols. Sí, la colla de nosaltres sols. I finalment va arribar. I el Jaume Martínez diu, sí, està aquí, diu, però està fotut, l'han ferit. Diu, és que soc el seu germà. Sembla el seu germà. I li van anar a dir, escolta'm, aquí n'hi ha un que diu que és el teu germà. Diu, és el Pont, segur. Diu, feu-lo pujar. I llavors van amb ells, amb camió, fins a la frontera. A la frontera van haver de deixar les armes i van passar... Quan van arribar a la frontera, quan van deixar els camions i van fer el resto de pas caminant, van enterrar armes. Va dir, si quan tornem, per almenys tindrem. Bé, van passar a la frontera i a la frontera els van enviar al camp de concentració. Al camp de concentració deien els seus amics, i també ho deia el meu pare, cada dia s'escapava el pare. Hi havia un altre amic... On estava? Primer a Sant Cebrià, em sembla que diu Sant Ceprien allà, i Agda, després, de seguida, o sigui, va entrar aquí, però després el van enviar ja cap a Agda. Quan es van escapar definitivament estaven a Agda. Feien servir una tàctica de l'home invisible, que era que els vigilants et perdessin de vista. I llavors com ho feien? Es posaven, això ho deia ell, es posaven ell i l'amic, un tal Pallarès, una miqueta lluny de la sortida i estaven xerrant, que si de futbol, que si de no sé què, si no sé quantes, anar parlant, pop, una passa. I al cap de mitja hora o d'una hora estaven que els soldats els hi passaven per aquí, ells seguien parlant d'això, i quan ells marxaven, pop, passaven a l'altra banda. I quan havien passat, marxaven. Diu, llavors a l'entrada no ens deien mai res, sempre ens deixaven entrar. Al sortida era quan havíem d'anar al tanto. Aquí, aquest veí d'aquí explicava que el seu pare, que també surt en una foto d'aquestes, quan estava al camp de concentració ho van passar molt malament, molt malament. I hi havia companys seus que s'havien volgut escapar fent un forat per la sorra i els havien pelat, els havien tirat un tret els senegalesos, allà hi havia senegalesos de guardes. Bé, doncs el pare feia aquestes coses. Quan va ser l'hora de marxar havien de veure com estava la situació a l'altre costat. I, clar, van triar el pare. Van dir, mira, vés-hi tu i a veure com estàs. Si vas, contacta amb aquest, amb aquell, amb aquell i torna cap aquí i ens dius què tal. Ell va passar, van triar per estratègia la banda on la muntanya fos més baixa, perquè anar a fer excursions d'aquelles que has de pujar cims de 2.000 i 3.000 metres, això és esgotador i no és rentable. Llavors van veure quan el Pirineu s'acabava, ens entrarem per aquí mateix.
van anar fins a un poble que es diu Banyuls. Després de Cervera, la frontera és Portbou i ve Cervera i seguidament ve Banyuls. Ells van decidir que això l'estratègia la marcava ell, havia d'anar... Jaume, sí. Has d'anar fins a la muntanya, baixar, però no baixar... Jaume Martínez. Sí. I Vendrell. No havien de baixar per Portbou ni per Cervera, perquè són pobles de frontera i per tant hi haurà molt de control. Heu d'anar més enllà. I més enllà hi havia un poble que es deia Colera, que es diu. I va fer això, es va pujar, va baixar per l'altra banda de la carena i allà hi havia una masia que es diu el Mas Tarragona, ara està en runes, i hi havia una senyora gran per ells, potser devia tenir 40 o 50 anys, i ell li va explicar que volia tornar a Barcelona. Ell va dir, vés molt en compte que aquí va ja soldats. I li va explicar on estaven els soldats perquè els pogués esquivar, més que res perquè ella no sabia què anaven a fer. Això quin any era? Això era l'any 39. Va ser el primer guerriller que va tornar, el meu pare és el primer guerriller que va tornar de l'exili cap aquí per lluitar contra el Franco. Aquí havien quedat molts guerrillers tancats. Un cop acabada la guerra? Un cop acabada la guerra. La guerra va acabar a Barcelona el dia 26 de gener, a Barcelona. No perquè els franquistes triguessin, sinó perquè es van esperar. Perquè els espanyols van tenir una guerra que van perdre contra nosaltres, que va ser el 26 de gener, la guerra dels segadors. Van perdre, i això ho tenen aquí encara. I el Franco va ordenar que es quedessin fins al 26 de gener. Quan va ser el 26 de gener van entrar a Barcelona. No hi havia soldats, no hi havia res, o sigui, era una ciutat franca, ja podien entrar. I ell quan entra, quan creua la frontera? Al començaments de juliol de l'any 39 mateix. Un cop perduda la guerra, cap allà a finals de gener o primers de febrer van passar els últims, entre ells el pare, i al cap de mig any no arribava, ja tornava a estar aquí. Quan va entrar, se'n va anar, aquesta dona li va dir cuidado amb els soldats, els va esquivar i se'n va arribar a Colera i se'n va anar fins a Llançà, perquè Colera és un poble molt petit també, va dir aquí, jo Cantaner, i se'n va anar a Llançà, i era estiu, i va dormir a sota una barca. Ell portava un uniforme per passar desapercebut, i era un vestit de bany. Es va posar el vestit de bany i se'n va anar a banyar, tranquil·lament. I va haver una colla de dones joves, i es va posar amb ells, parlant, no sé què, no sé quantos, i els va explicar que s'anava a Barcelona, que ell va dir, jo havia sigut d'estat català. Oh, estat català! Nosaltres tenim aquí un que també havia sigut d'estat català, i el van cridar. Un tal pagès, que és de Llançà. I van estar parlant i aquest pagès li va deixar el seu salconduit. Abans eren molt senzills, no són com ara. Com es deia, no? Antoni Pagès. Aquest me'n recordo bé perquè jo vaig anar de vacances i encara el vaig veure i vam estar parlant i vam estar molt de temps amb ell. Li va deixar, diu, però torna-me-la, que jo no el tinc i el necessito. I sí, amb aquest salconduit va arribar a Barcelona, van a veure els pares, va fer els contactes que havien de fer, va fer una idea de com estava la situació, va tornar cap a Llançà, li va tornar el salconduit i va passar la frontera. Quan els va dir com havia anat tot, van decidir que ja podien tornar. I la colla, que eren 6, van passar, van fer el mateix circuit, van arribar a Llançà i un cop a Llançà es van separar. Van fer grups de 2. 2 es van espantar, van dir, ui, això està ple de policies, això no ens en sortirem, no sé què, se'n van tornar al camp de concentració per on havien vingut. Que estaven a Sant Cebrià? Agda. Agda. Sí. El Jaume Martínez i un altre que es diu Vilà, després explicaré la història del Vilà, bueno, de la filla del Vilà, van anar pel sistema guerriller, pujant al tren, quan, ostres, que ve Guàrdia Civil, saltant del tren, corrent, disparos, no sé què, amagant-se per les rieres, i van trigar quasi un mes a arribar a Barcelona. El meu pare, amb el seu company Pallarès, se'n van anar a la carretera, van parar en cotxe, i era el cotxe d'un general que es deia... Franquista. Ja diré el nom, ara no em surt. I anava el general dins del cotxe? No, sort d'això. Bueno, poder no hagueren parat, però no, anava el xòfer sol. I li van explicar que se li havia mort la mare del company, pobre, que hem d'anar-hi, sí, com si arriben tard, que et faria res portar-nos, va, pugeu. I els van portar. El mateix dia arribaven a Barcelona.
Sí, i bueno, ja a partir d'aquí va començar tot, però vull dir que van ser els primers d'entrar aquí. Llavors van fer diverses coses, sobretot de xarxa, de dir seguim vius, això ho hem d'aguantar, i les principals tasques que van fer va ser d'espionatge, perquè aquell mateix any, em sembla que era el setembre-octubre, començava la Segona Guerra Mundial. Els alemanys van invadir Polònia i ja va començar tot. Ells ja ho havien previst, això. Ells van dir, és inevitable una guerra entre les democràcies i les dictadures, els feixistes. Si nosaltres col·laborem amb les democràcies, quan acabi la guerra, els demòcrates també envairan Espanya perquè són feixistes i nosaltres tindrem dret, estaran agraïts, per tal és una possibilitat d'aconseguir la independència. I van fer tasques d'espionatge. El meu pare, amb aquest caràcter que té, no va tenir gaires problemes. Entrava on volia, sortia quan volia i no va tenir... O sigui, va complir. Van estudiar la costa des de Badalona fins a Portbou, per una possible invasió dels aliats per aquí, per la banda més feble. Allà a Itàlia hi havia els nazis i aquells eren perillosos i aquí els espanyols no comptaven com a exèrcit, eren aficionats. Constantment passava la frontera i tornava, constantment. Des d'aquí, des de l'interior, necessitaríem, no sé què, seria convenient que fes no sé què, i ell anava i tornava. Allà a la banda de França, quan va començar la guerra, els nostres van ajudar a la resistència francesa, els que es van quedar allà, i llavors tenien influències i podien arribar i caminaven tranquil·lament, no estaven detinguts per la Gestapo, que encara que fossin zona francesa també hi havia els nazis. Amb aquests viatges va passar polítics belgues, polítics francesos que fugien dels alemanys i jueus. I pels polítics francesos i polítics belgues sí, van rebre compensacions. Els que es van quedar allà els van donar la creu d'honor, o no sé com diuen això, els francesos, oi? I van ser reconeguts a Polònia perquè van passar molts aviadors polonesos. Jo quan ho explico això es fa riure. I per on els passava? Per aquí, per la frontera. Per la frontera de la muntanya, Sí, sí. De Banyuls tiren amunt i arriben a una muntanya que es diu Quer Roig. Quer Roig en català, quer vol dir roca, pedra, i roig vermell, oi? O sigui, seria la muntanya vermella, però el nom que té ara és Quer Roig. Del Quer Roig no arribaven a dalt, evidentment, passaven pel coll, tiraven una miqueta de carena cap a l'interior i baixaven, per als que ja coneixien, Mas Tarragona, Molinàs, Colera, Llançà, i a Llançà s'espavilaven, bueno, agafaven el tren perquè van falsificar documentacions. No sé on m'hi he quedat. Condecoracions. Ah, sí. Això és les... I les guardeu, aquestes condecoracions? No, el meu pare no n'hi van donar cap. Els que van lluitar aquí dins no van tenir cap de condecoració perquè encara hi havia el Franco, i el Franco va durar fins que pràcticament es van morir ells. Clar. Si haguessin entrat els aliats i haguessin fotut fora els que tenim ara, doncs potser sí que li haurien dit, home, tu ets el que vas enviar aquestes documentacions. Ells agafaven els... I ell cobrava per fer això? No, això era resistència. I llavors com vivia? Sí, hi havia diverses opcions. Una era el contraban. El meu pare la primera vegada que va anar a la presó va ser per contraban. De què? De muntures d'ulleres. Ah, sí? Sí, una cosa curiosa, però era això. Esclar, hi ha d'haver el que vol vendre i el que vol comprar, i ell passa. Però el que vol comprar es va portar malament i quan van quedar amb un preu no li va voler pagar aquell preu, li volia pagar menys. La primera vegada els hi va donar, bastants dies, però llavors li va dir, no, això ho fan massa car, tu hem de rebaixar, i el pare no va voler de cap manera, va dir que no, que si jugaven prou com perquè rebaixessin preus. I aquell senyor se'n va anar a la Guàrdia Civil i els vaig xivatar. El va delatar. Sí, bueno, la Guàrdia Civil, la policia armada. I sabeu qui era aquell senyor? No, el de les ulleres no. El meu pare tenia una manera de fer que quan una persona li queia molt malament no volia que sapiguéssim el nom. Per què? Perquè li agafaríem mania i no, val més que visquis bé. Home, si fos un delator professional, sí, però si és un pobre home no val la pena, deixa-lo estar. I a l'Ucrània vam tenir un cas que van denunciar la mare perquè cosia. La meva mare era modista i segons diuen era molt bona modista. I en aquells anys, quan treballaves, tenies una cosa que es deien punts i tenies uns punts per cada fill i gràcies a aquests punts per cada fill tenien una miqueta més de diners, el sou, que tot i ser de misèria, era una miqueta més. Doncs un veí del poble va denunciar el pare
perquè la dona treballava i li van treure els punts. I llavors la mare el que va fer va ser deixar de treballar, que prou de feina tenia amb 4 fills. Bueno, primer un, després 2, després 3, i va deixar de treballar per això, perquè diu, m'estimo més tenir la paga dels punts sempre que no pas que hagis d'anar sempre no dormint a les nits i... Bueno, de gran li vaig preguntar qui va ser, diu, no t'ho vull dir. No t'ho vull dir, diu, perquè tu te'l trobaràs pel poble, us direu el nom del porc i no. Que es pensi que no ho sabem i tu no ho saps. I no ho vaig saber mai. Qui havia sigut que havia denunciat el pare? I ell sí que ho sabia, perquè diu que li van deixar veure... Perquè quins valors et va inculcar el pare? El meu pare, sobretot, lleialtat. Lleialtat és el principal de tots. Ser bona persona, per descomptat. Però la lleialtat està per sobre de la bondat. Vol dir que si un amic meu hagués pelat a un fatxa perquè li caia molt gros i l'empaiten i no sap on anar, jo podria dir, ostres, si t'amagues aquí jo perillo, és igual, és amic meu, passa. I això per sobre de tot. Que un amic et traicioni és impensable. Et pot traicionar qui sigui, però un amic mai. I una vegada que em van fer una mala jugada aquí a la colònia, em va saber molt de greu perquè un amic estava implicat. Ara ja no és tan amic. Vull dir que quan fan una cosa... Quan treballava, tonteries amb un que era molt amic meu, sabia qui ens havien d'enviar de cap de departament. I li vaig dir, digue-m'ho que no ho diré a ningú. No t'ho puc dir perquè m'han dit que no ho diria. No et preocupis. Ja no li vaig parlar més. No és amic, doncs. La lleialtat està per sobre de tot. Després, poder haver lligat, complir la paraula. Si et compromets una cosa, fes-la. Si no, no t'hi comprometis. Digues que no pots, dona l'excusa que vulguis, però si tu dius això ho faré jo, ho has de fer-ho. I això era el principal. I políticament? Políticament, independentisme. Catalunya per sobre de tot. Sí, si la Catalunya ha de ser nazis i ens hem de posar la creu de mà i cantar, aixecar el braç, ho farem. Així de clar, així de clar, sí. Però llavors sí que sou feixistes. No, serem... Quan us acusen, que abans ho has dit tu, de que ens diuen feixistes però som antifeixistes? Sí. Qui us diu feixistes? Tots aquests que estan cobrant ara de la Generalitat ens diuen feixistes. Però per què? Per haver fet què? No, a veure, jo quan va canviar la truita i vam passar a ser democràcia, hi havia un partit que es deia PSUC. I els del PSUC, que tenien, eren els amos del món, quan anàvem a reunions es deia amb el Front Nacional no volem saber res perquè són feixistes. Perquè no eren d'esquerres. Com que no eren dels seus, eren feixistes. Ara, si algun dia la Sílvia Oriols guanyés les eleccions, jo estaria molt content. I si va de cara a la independència, si no, creu i ratlla, no és que li tingui un carinyo especial. Els que van a favor de la independència i tenen possibilitats són dels meus. Jo veig que els altres no tenen gaires possibilitats perquè estan dormint tots. Però fins al punt de posar-te la creu... Home, si la independència vingués d'això, sí, clar. Sí, primer la independència. Seguim una consigna que la gent se n'enfoten i així, que diem, si volem pintar la casa, primer hem de tenir la casa. Després pinta-la del color que vulguis. Eleccions, qui guanyi, jo si és una Catalunya independent, la cataré, esclar que sí. I després de tenir la casa, de quin color la voldries pintar? A mi el que hi ha ara m'agrada molt, és a dir, el tipus d'estil aquest europeu de socialdemocràcia, de democràcia cristiana, totes aquestes coses m'agrada molt, més aviat centrat, que no vagi ni cap a l'extrem d'allà ni cap a l'extrem d'aquí. Poder perquè m'he fet vell, de jove potser ho haguera cremat tot, però ara... Perquè tu has militat en algun partit? El Front Nacional. I encara hi milites? No. Això ja no existeix? No, es va dissoldre. Quin any? Al cap de poc de les eleccions. Em sembla que les primeres devien ser l'any 75, pot ser? Sí. Doncs potser vam estar 3 anys més. Però tu, així com el teu pare va militar a Convergència, no vas fer el pas a militar? No. Jo el que sí que vaig fer va ser que aquí a la colònia van haver-hi unes eleccions al poble i Convergència em va demanar que em presentés com a independent i m'hi vaig presentar. De cap de llista? No, de segon. Perquè jo no vivia aquí llavors. I vas ser regidor? Sí, vaig ser regidor. Independent per Convergència? Sí. I a les pròximes ja no em vaig presentar perquè Convergència no li va agradar la llista que havíem fet i va voler posar amics seus, i ara posarem aquell, posarem l'altre i vam plegar. Llavors, per tant, tu ets un independent tenint un pare que ha fet, que era el primer guerriller, perquè tu el defineixes com un guerriller? Sí, el primer. El primer guerriller que va creuar la frontera després de la guerra, després de la fi de la guerra. Això
com et marca? És a dir, quina petjada et deixa el fet de ser el fill del Gregori Font, que estava amb en Daniel Cardona, es deia? Sí, amb el Jaume Martínez, bàsicament. Amb en Jaume Martínez, però que estava... Del grup de Daniel Cardona. Del grup del Daniel Cardona. És a dir, això com et marca, tenint en compte que tu sí que has viscut i vius la democràcia actual. Sí. És a dir, aquesta lògica i aquest llegat històric del teu pare, traduït a les coordenades d'avui en dia, com ho processes, o com actues, o com penses? Sí, jo, primer de tot, el ser fill del meu pare, he sigut un privilegiat. Per què? He conegut molta gent que no hauria conegut, he pogut accedir a llocs que no hauria accedit, i com m'ho han regalat. No he sigut jo capaç, no he sigut per mèrits propis, ha sigut perquè era el fill del pare. Però en quin sentit? En el sentit de que vaig conèixer gent molt important, gent que surt en els llibres, vaig conèixer els Xirinacs molt de temps, em volia fitxar perquè els hi portés jo, com que treballava en un banc, la qüestió econòmica del grup seu, que ara no recordo com es deia, però bueno. Entesa? No, Entesa va ser una agrupació d'això, de les votacions. Bueno, tenia un nom, però és que l'edat a mi m'està afectant bastant, Pensava que no, però... Ara quants tens? 74. 74. Però fa 2 anys era molt diferent d'ara. He notat el canvi... Has fet una baixada? Moltíssim. Això dels noms de dir, ostres, i ho sé, però abans era el que tenia més memòria del col·le. Jo quan m'explicaven coses jo no estudiava, m'ho deien, pam, ja ho sabia. Però ara no, ara... Em trobo amb familiars. És normal. I dic, hòstia, com se diu aquest? I dic, si és el teu cosí, ja ho sé, però com se diu? I em trobo amics que els vull presentar i a vegades ve la dona i mira, et presento aquell. I passes una situació estranya, no? Sí. I a vegades et pregunto, escolta'm, com se diu? I em diuen, home, no saps com se diu tal? I dic, home, no queria dir... Bueno, has de fer com el teu pare sí, hombre, què tal? A la campana, no? Sí, ara em trobo en situacions així. Bueno, això ho deia pels Xirinacs. Vaig conèixer els Xirinacs bé. Quines figures més polítiques tu has conegut o has admirat? Com a noms, bueno, el fill del Cardona. Vaig parlar amb ell moltes vegades. No t'ho sabria dir. Aquests d'aquí, per exemple, Octavi Viladrosa, és un exiliat que està a França, encara viu a París, ja no tornarà mai més. I és una persona important dintre del moviment independentista, antic, ara ja no pinta res. Vam estar amb ell en unes vacances. Bueno, vaig anar de regidor aquí a l'Ajuntament perquè era fill del pare, si no hagués anat jo. Aquí hi havia gent que es movia, gent que feien coses, i en canvi vaig passar de número 2 quan hi havia d'altres que s'ho mereixien més. Clar. Sí. Perquè d'alguna manera has estat un afortunat per disfrutar d'aquesta companyerisme, o com ho definiries, d'aquestes complicitats, d'haver estat a la resistència, a la lluita. Poder, com que era fill del pare, vaig militar. Com que vaig militar, buscaven gent. Com que buscaven gent, tu. I mira, i vaig, bueno... Abans has parlat de que el pare creua primer la frontera i se'n va llançar, allà agafa el salconduit d'Estat català, va a Barcelona, inspecciona, torna al camp de concentració, i després, quan passa per segon cop, és quan venen tota la colla. És quan venen tota la colla i agafen el cotxe del general. Saliquet. El general es deia Saliquet. General Saliquet. I d'on era? De Figueres? Aquest era... Em sembla que sí que tenia família, venia de família catalana, però es va valoritzar, quan va acabar la guerra, em sembla que el van posar com a cap de la regió de Madrid. O sigui que era un personatge important. I devien venir aquí a inspeccionar coses, perquè l'únic contacte amb el Saliquet va ser que van pujar al cotxe d'ell. Llavors, jo quan has dit això he pensat en el president Puigdemont. El president Puigdemont... Perquè el que va fer d'entrar i sortir
va ser una cosa semblant, no? Bueno, quan va fugir d'aquí, sí. És a dir, el teu pare, en el fons... Sí, va fer Era escola. pioner. Va fer escola. I tu creus que el teu pare va arribar a matar algú? No, mai. No? I a disparar? Mai. Sí, disparar, sí. I posar explosius? No. El meu pare va disparar, no sé si van ser 2 o 3 trets en tota la guerra. Contra qui? Contra una ampolla que van posar allà en una paret i un li va deixar una arma i diu, deixa'm que no he disparat mai, perquè ell no va fer la guerra, per tal no havia disparat. I va posar, pum, pum, va tirar 2 o 3 trets i prou. Això em deia ell. Jo només he tirat 3 trets. O sigui, no va arribar a... No té delicte, no va cometre delictes de sang, si és que es pogués dir així en aquella època. No, a la guerra no n'hi havia, però després de la guerra, com a civil tampoc. Tampoc, per tant, en el fons era un home de pau, de pau, però d'acció. Sí. El meu pare em deia que quan hi havia el franquisme, que tenia més bons amics feixistes que catalanistes aquí a la colònia. Sí, perquè l'admiraven. L'admiraven, com que sabien la història, l'admiraven, els altres, I el tractaven bé i si anàvem a algun lloc, hi havia un secretari aquí a la colònia que era de Valladolid. De la colla, podríem dir, no, però de José Antonio, conegut, que si aquell havia sigut no sé quantes, però bueno, del mateix rovell de l'ou havia sortit. Però era republicà o franquista? No, franquista, dels feixistes. I quan li van destinar aquí, ja em diràs tu, amb les influències que tenia, l'envien a un poble petit, devia barallar o no devia ser tan amic com deia, carregat d'odi i tot era... I quan passava la gent pel carrer els hi fotia grits, «Apártate, coño, que no ves què passo!» una cosa així. Allà al bar, amb tota la colla de pilotes al costat, un dia diu que els hi va explicar, perquè un li va explicar al meu pare, diu, aquí en el pueblo solo hay 2 que tengan cojones, Font i jo. O sigui que el tenien ben considerat. El respectaven. I tu creus que va salvar alguna vida? Home, quan va passar gent per la frontera, per descomptat. D'aquí surt un... Quanta gent creus que va passar per la frontera? No sé. Ells passaven, no sé. Home, ells de viatges en devia fer no molts, no et pensis que va fer... Quants viatges va fer? Potser en va fer 6 o 7, després, quan ja estaven consolidats. En una ocasió aquí relaten quan van passar aquest i el pare i van trobar a una dona amb una nena petita que passaven la frontera. Eren jueves i estaven perdudes, no sabien cap on anar. I els hi van demanar, com van poder, no sé si parlaven en francès o com, sembla que eren poloneses, i els hi van demanar per anar a Portbou. I els hi van dir, no vagis a Portbou, que allà hi ha policia. Diu, és igual, nosaltres volem anar a passar aquí, que després ens entregarem i ja sabem el que hem de fer. I els hi va demanar que ho fessin. I la van agafar, la van conduir, la van portar al camí de Portbou, van dir, veus, ara has de baixar i allà baix és Portbou. I quan marxaven, la dona aquella va treure uns diners o joies, no sé què li volien donar, no ho van acceptar, van dir que no. Llavors, quanta gent creus que va en aquests 6 viatges? Si amb tots va portar gent, jo crec que no va portar més de 2 o 3 cada viatge. Però jo crec que van passar alguns viatges que no portaven ningú, era quan calia. I eren estrangers? Sí, els que van passar, és que jo això és dels que van arribar a passar, ho trec de la Fundació Reixida. I la Fundació Reixida ha dit, i per exemple el pare també m'ho va dir, que el pare el que havia portat havia 2 polonesos, que és allò que és anecdòtic, perquè per què polonesos? Doncs havia 2 polonesos jueus i a Reixida diuen polítics francesos i militars francesos. Que fugien d'aquí. Que fugien de França i volien entrar cap aquí. Fugien dels nazis. Sí. No, d'aquí cap allà no. D'aquí cap allà només anaven ells sols. Una vegada van portar el meu oncle, que el meu oncle no era independentista, primer va ser anarquista i després es va passar al PSUC. Les esquerres ja ho tenen, això. El germà del teu pare. Sí, el que anava per sobre d'ell. Després encara n'hi havia un de més gran. Com es deia? Josep, nosaltres ho dèiem Pepito, l'oncle Pepito. Pepito Font... Sí. Cativiela. Doncs una vegada van anar amb ell, però ell, com que no era guerriller, tenia els documents correctes. I a la colla del pare, que anaven al tren camuflats així escampats, portaven tots falsificats. Va pujar la Guàrdia Civil, el tren a fer inspecció, van mirar tothom i com va arribar l'oncle se l'han portat detingut. Ja l'únic. El que teòricament anava més segur, no? Sí, perquè es veu que havien canviat no sé què i el pare encara anaven amb el sistema antic
I ell ja anava amb el nou perquè es va treure Escolta, i de tota aquesta història del teu pare, del Gregori Font, s'ha fet algun article, documental, llibre o alguna cosa? O és una història que expliques per primera vegada en un mitjà? Els amics del meu pare en van parlar amb gent i per això se'm van venir a buscar a mi. El director, no sé com se diu, d'aquesta fundació Reixida, quan va ser l'any dels passadors de muntanya em va venir a buscar perquè tenia referències de que el pare havia sigut. Perquè la diferència entre passadors de muntanya i riller, quina és? No cap. Val. Bueno, a veure, per nosaltres cap. Pels passadors sí que és diferent. Cap allà a la banda de l'Alt Pirineu, Andorra, Puigcerdà i llocs així, allà sí que hi havia gent que només es dedicaven a passar i prou, no tenien ideologia, cobraven. Ells cobraven. Nosaltres fèiem favors. Si trobaven algun, escolta, hauries de fer-ho, doncs vinga, va. Els hi feien més nosa que servei, perquè ells el que volien era entrar desapercebuts i escapar. El pare, quan havia passat aviadors polonesos, els havia portat fins a Barcelona. I de Barcelona els portava al consolat anglès. I el consolat anglès, segons diuen, els enviava a Lisboa. I de Lisboa cap a Londres i tornaven a agafar avions. Sabeu que anaven molt buscats els aviadors, més que els avions. Si que hi ha un avió no passava res, però si que hi ha un aviador era important. Doncs el pare, poder va portar, ell deia els aviadors, però potser en va portar dos. Els va portar fins a Barcelona. Però llavors jo et preguntava si del cas del teu pare fins ara ho has explicat en algun lloc o és la primera vegada que ho expliques? No, jo ho he explicat, sí, jo he fet. Però en mitjans, vull dir, publicat, Sí. Jo vaig, quan van començar l'any aquest dels passadors, em van entrevistar d'un diari, com es deia, està a dalt a la Rambla Catalunya, a dalt de tot, en un pis. És una revista que... Ai, senyor. Bueno, ho van publicar. Va venir un home també a entrevistar-me en un diari. A l'Avui va sortir. A l'Avui va sortir una ressenya, sí. Un de l'Avui va venir-me a entrevistar aquí a casa. Fa temps. Bueno, deu fer 2 o 3 anys màxim. Ah, sí? Sí. I si aconsegueixo les dates, si cas t'ho envio. Sí, m'ho passes. I llavors tu tens fills? Jo tinc 2 filles. Filles? I tens nets? I tinc 4 nets, 2 cadascuna. I quins... Les filles? Com pensen els nets o com veus el futur? Més bé que malament. És a dir, del besavi ells que en saben. Tot el que puc, els hi explico tot. I els interessa o notes que... Primer sí, la segona vegada ja miren malament i la tercera ja diuen, avi, no t'enrotllis. I ells ideològicament com els veus? Perquè... Sí, jo veig que anem bastant bé. Sí? Sí, anem bastant bé. Veuen la injustícia de viure en un país que no pots parlar el teu idioma i veig que acostumen a fer grups en català. Que això no sé si és bo pel país, però la cosa va així. És que quan vas a l'escola i hi ha bastants espanyols, t'insulten. Els catalans estan mal vistos, doncs ells, sense voler, es refugien amb els seus. Creus que serem independents? Jo hi tinc fe, sí. Passarà alguna cosa. Creus que ho veuràs? Sí, perquè serà per intervenció divina, no serà per lluitar res, serà Déu que farà alguna cosa i passarà. Aquestes coses tan rares que a vegades han passat, que diuen, com pot ser que hagués passat? Doncs ha passat. I quin dirigent creus que serà qui